Quina cara, tu. Perdone la senyora si l'he despertada. Buah, acabo de tindre un somni superxungo. Ah! Espera, s'ha encès una llumeta roja, sí. Vale. No. Espera, que no sé com s'apaga. Això què és? Xenia, tia, no sé què és. Tu saps això què és? Segur que no és res. Què, Nelo? Com va l'esqueneta? Millor. Vols que faig el massatge? M'ha quedat pilot. Ha sigut un dia fantàstic. Al final, he agafat el gustet de viatjar amb tu. Ui, això és un compliment, Xenia? Mira, que m'ha llançat una floreta! És el favor de mirar el camí que se l'anem a pegar. Nelo, què fas? Que no fes res. Què passa? Què passa? Que no arranca, passa, Xenia, que no arranca. Però com que no arranca? Que és que te ho he dit abans amb la llumineta. I tu, que no passa res, tira. Sí, ara la culpa per a mi. Vols que faig jo? Cridaria Produ o Pau o algú? Sí, telefona tu a uns i jo a uns altres, va. Ale, que no tinc cobertura. Suggeriment de guió per a entradeta. Nelo contempla a Ausiàs Marc amb mirada profunda. Diàleg entre el presentador i el poeta de Beniarjó. És poesia, dius mentre claves els teus ulls en els meus ulls. Què és poesia? I tu m'ho preguntes, Ausiàs Marc. Poesia eres tu. Què? Mira, només et diré una cosa. Si estàs pensant fer una recapitulació final en pla reflexiu, Allà va, preparada? Sí, va. Però li pega moltes voltes, No t'al·lucines ara amb la primera impressió, Xenia, sense mastegar bé les paraules i assumir la rima dissonant. Rima dissonant. El tròpic de la plana. Rigui de ventall i revolució de sandàlia. Ah, t'ha agradat? A la Cèlia li ha molat la rima dissonant. Tu has de ser Melo. Nelo, vene. A mi m'agrada més Melo, amb M, de mediocre. He de bé així? Melo... M'encanta. Em va perfecte. Jo a partir d'ara li diré a la gent que em diga així, Melo. Melofo. Ens agrada la teva furgó. Podem pujar a fer-te companyia? Eres acobardit, Jo? Va, però què dius, Xenia? No siguis infantil, que va, no. O sigui, a més, no has vist com s'han acomiadat esta gent de mi? Si el de Muro m'ha començat a seguir en Instagram i tot. Sí, clar, el que tu digues. Melo. Mira, posa la ruta en el GPS i calla. Nota de veu. Banyeres de Mariola. Un castell d'origen àrab del segle XII. L'ermita de Sant Jordi. Un poblet amb tot l'encant del món per a passejar-lo amb calma, gaudint de les alenades que provenen de la serra i enregistrant imatges lentes i poètiques. Nelo, penses vindre a ajudar-me? Ah, sí, perdona. Ai. I tu, amb tota la teva tranquil·litat, home. Sona ja, Déu que pot. Però això m'ha fet una puta allà. No diu res. Com ha anat? Va, ja ho saps. Vas allà, dius això, dius allò... No crec que farà el perfil que estàvem buscant. Una altra volta serà. Vaig ausent. No, tranquil·la, dona. Està bé. Estic on hauria d'estar. És que ja he viscut això altres vegades. Odi, els finals de rodatge sempre són igual. Ja ens tocarem. Ei, paelleta la setmana que ve. Ei, quedem el mes que ve. Ei, què tal la vida, bé? Un bon dia et creues en un ascensor i només tens 2 batalletes a contar. Saps? Jo també estic on hauria d'estar. Que suposa que això també és el viatge, no? El viatge també es transforma. Coneixes nous amics, els integres, convius amb ells més hores que amb la teua pròpia família i vius moments de verdadera confiança, Xenia, com els que hem tingut tu i jo a la furgó. I aquests moments no es tornaran a repetir en la vida. Laura, massa, és que jo volia una cosa més subtil, saps? Que parli jo, passa un carro.